El conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, Chakirel Homrani, ha visitat aquest divendres Terrassa per conèixer els projectes socials que s'estan desenvolupant a la ciutat, així com parlar amb els veïns i veïnes sobre les necessitats residencials. El Homrani ha conegut a prop els barris de la Maurina i Sant Pere Nord. Juntament amb el portaveu d'Esquerra Terrassa, Isaac Albert, ha fet una visita al casal de la gent gran de Sant Pere Nord, espai escollit per mantenir una reunió amb l'Associació de Veïns i Veïnes del barri i altres representants de la Comissió per les Residències Públiques de la Federació d'Associacions Veïnals de Terrassa. Així, el tema principal de la trobada ha estat la problemàtica de la manca de places públiques residencials a la ciutat. En aquest sentit, el conseller ha avançat al veïnat que es durà a terme la remodelació d'una planta sencera de la residència d'avis Torre Mossèn Homs. A més, també s'ha parlat de la possibilitat que Terrassa assumeixi la construcció d'una residència municipal sota el compromís del Departament de la Generalitat d'assegurar els recursos per fer-la funcionar. Generalitat i Ajuntament